al punt 6.16, que és moció presentada pel grup municipal de Ciutadans de modificació de les bases del concurs literari Ciutat de Tarragona. Té la paraula el senyor Viñoles. Sí, gràcies, senyor alcalde. Un premi que tenim molt important, el Premi Literari Ciutat de Tarragona, és voluntat, tenen tots la moció, fem una àmplia explicació de la motivació en si mateixa, som conscients que potser no tindrà tot el suport, però vull que entenguin de veritat que no és per cap motiu que no atengui simplement a què és el premi, entenem, dels més importants que tenim a Tarragona, de caràcter literari. Tenim a Catalunya grans autors que també escriuen en llengua castellana, és el nostre idioma també a Catalunya, i entenem que aquest premi de Literari Ciutat de Tarragona es podria obrir i també guanyaria en qualitat si es pogués realitzar també per autors que escriguin en llengua castellana. Simplement aquesta és la motivació i desitjo que puguin votar a favor. Gràcies. Grups que desitgen intervenir com a govern del senyor Alejandro Fernández i després farem en el torn de debat també dels diferents grups municipals. Senyor Alejandro Fernández, té la paraula com a govern. Moltíssimes gràcies, president. Bé, hi ha un cert to en determinades mocions que presenten vostès que sota un paraigües de moderació, tranquil·litat, després porten una certa càrrega perversa i ad hoc. Certa càrrega perversa i ad hoc. Miri, la demagògia, els manuals de ciència política, diuen que és l'aplicació de prejudicis i falsetats en relació a anhels i esperances per manipular l'opinió pública. En aquest cas, quin seria l'anhel? L'anhel seria un anhel compartit per vostès, per nosaltres, algunes persones més d'aquest plenari, que seria la defensa del bilingüisme i la promoció del bilingüisme a Catalunya. Aquest seria l'anhel compartit. Quina seria la manipulació? I aquí és on rau la demagògia. En el fet que vostès saben, perquè ho saben, que l'Ajuntament no organitza premis literaris. L'Ajuntament recolza premis literaris. I és important dir-ho, perquè clar, nosaltres no podem fer el que vostès demanen a la moció perquè no organitzem el premi literari. I això ho saben, però el que volen després és la part perversa de la demagògia, que és dir, el PSC i el PP no volen recolzar el castellà, no volen recolzar el bilingüisme. Miri, l'Ajuntament no organitza premis literaris, recolza premis literaris, en català i també en castellà. En català, els Premis Literaris Ciutat de Tarragona, no som ningú per dir-li als organitzadors com han de fer el seu premi literari. En castellà, per exemple, el premi La Cometa, que va triomfar i va tenir la seva primera edició l'any passat i que va ser un autèntic èxit, dit sigui de pas, i era l'alcalde, jo mateix també, jo a vostès no els vaig veure, no sé si hi eren o no hi eren. Però ara imagini's vostè que jo aquell dia, com que no els vaig veure, agafés el meu Facebook i posés Ciutadans renuncia a la defensa del castellà perquè no ve als Premis Cometa. Això hauria estat demagògia, manipular l'opinió pública a través de l'anhel d'una part de la societat. Per tant, crec sincerament que malgrat que diguin que no hi ha una intenció amagada en aquesta moció és demagògica i a més parteix d'una profunda falsetat que coneixen i genera un debat que és radicalment innecessari. Si volem defensar el bilingüisme, i això ho compartim vostès i ho compartim nosaltres, tenim l'oportunitat de recolzar els Premis Cometa, ho està fent l'Ajuntament, i en català els Premis Literaris Ciutat de Tarragona, els dos, i crec que és el millor que podem fer. Gràcies. Moltes gràcies. Grups que desitgen intervenir en la fase de debat. La senyora Sentís té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Primer una cosa. Confieso que he vivido que quedi clar que no és una creació del senyor Alejandro Fernández. És de Neruda. Això d'entrada. Jo confieso que no volia intervenir en aquesta moció. Pensava votar que no hi prou, però per motius personals, que no tinc cap inconvenient en compartir, no tinc més remei que fer-ho, bàsicament perquè el meu marit
que resulta que és escriptor i escriptor en castellà, no em perdonaria que no desfés algun tipus d'embolic que està dins d'aquesta moció. Una moció que em sembla, jo no sé si té mala intenció, jo en principi vull suposar que la gent no té mala intenció, però sí que barreja coses diferents i es fa una miqueta d'embolic. No només barreja coses diferents, sinó que a més amb aquestes coses diferents i embolicades barreja persones com l'Eduardo Mendoza, el Juan Mercè, la Maruja Torres, l'Enrique Vilamates i també l'Anna Maria Matute i el Manuel Vázquez Montalbán i el Néstor Luján, que em sap especialment greu perquè com que estan morts no es podran defensar. M'explico. Vostès aquí comencen parlant de coses diferents, les barregen i arriben a una conclusió que, clar, com que ja comencen barrejant coses diferents, en llenguatge literari diríem que s'han fet la pitxa un lío, el que acaba sortint doncs, no acaba de quadrar. Vostès confonen el que és el Premi Literari Ciutat de Tarragona amb un premi, que és Relats de Dona, que no té res a veure, és que són conceptes absolutament diferents, absolutament diferents. I ja partint d'això i partint de barrejar coses que no casen, arriben amb un acord a proposar-nos un acord que és dir modificar el redactat de les bases dels Premis Literaris de Tarragona per a l'objectiu del premi sigui la promoció de l'activitat literària dels ciutadans de Tarragona. Escolti, l'objectiu d'uns premis literaris de primer nivell o que tenen vocació de ser de primer nivell no és la promoció de l'activitat literària dels ciutadans de Tarragona. No, és la promoció de la literatura, independentment d'on siguis, de la literatura, no de l'activitat literària. Altres coses o altres tipus d'iniciatives, com per exemple Relats de Dona, sí que té com a objectiu promoure l'activitat literària en un context determinat i perquè serveixi com a expressió de vivències personals, etc. Però són coses radicalment diferents que no tenen res a veure. El que busquen els premis literaris és promocionar la literatura en majúscules i a més intenten fer-ho aconseguint una bona premsa, aconseguint tenir prestigi. I cada premi literari ho fa doncs, una mica a la seva manera. I podríem entrar en una discussió, diguéssim, molt més interna i parlar de fins a quin punt aquí també hi ha interessos editorials o quin punt també busquen ocupar segons quines sectors i això dona per molt, però no ho farem aquí. Però en tot cas, el que queda clar és que el Planeta, per exemple, no discrimina els escriptors en català. No. I el Ramon Llull no discrimina els escriptors en castellà. I que un premi de novel·la eròtica no discrimina a les novel·les negres. I que un premi de poesia no discrimina als novel·listes. No funciona així. Són coses diferents. Vostès, partint d'una cosa que no acaben de tenir clara, perquè és igual, que vull dir, a vegades passa, arriben a una conclusió que és errònia. Però el pitjor és que amb aquesta conclusió errònia vostès estan donant peu amb una cosa que afortunadament a Tarragona no passa, perquè el que sí que puc donar fe jo és que a Tarragona l'existència, la coexistència entre els escriptors en català i en castellà no és problemàtica, no tenen cap problema. Els escriptors que escriuen en castellà de Tarragona, i els conec, no tenen cap problema per no presentar-se als Premis Literaris Ciutat de Tarragona. Hi ha 50.000 premis en aquest país i fora d'aquest país. I avui en dia els escriptors se presenten amb uns o amb uns altres que no tenen per què ser els del seu municipi per diferents motius, que no simplement són la dotació econòmica, també és el prestigi que els interessa més, per 50.000 històries. I els escriptors d'aquí, els que escriuen en català, en castellà i en general, diguéssim que comparteixen espais, van els uns a les presentacions dels llibres dels altres, comparteixen fins i tot tertúlies i espais literaris, això diu que sí la senyora Ana Santos perquè també ho sap, que diguéssim que està en una situació semblant a la meva, i els coneixem, i amb el que estan d'acord és que necessiten suport a la creació i necessiten canviar coses com per exemple l'IBI cultural.
y que hay un problema, por ejemplo, también amb las editoriales, que es importante, y eso acaba afectando también a los escritores. Y en el que estarían todos de acuerdo es que sí que fa falta la promoción de la actividad creativa, la promoción de la literatura y la promoción de la lectura. Y en el que estarían de acuerdo todos, le aseguro, es que si volem trabajar para eso, el que hauríem de hacer es reclamar que se aplique el estándar de lectura pública, el mapa de lectura pública a Tarragona, que eso sí que fa falta. Es eso el que necesitamos, bibliotecas y no polémicas artificiales, buscando enfrentamientos y problemas donde no existen. Gracias. Grups que desitgen intervenir més en la fase de debat. El ponent pot, pot intervenir. Le agradezco, alcalde. Yo, a vegades, no sé si es que potser no sé llegir. Premis Literaris Ciutat de Tarragona organitzen y convoquen Casa de les Lletres, Àrea de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona. Bueno, a partir d'aquí, mire, señor Alejandro, la demagogia, que usted, ya que em diu que hem fet demagogia, em permet la llicència que li pugui dir quan usted, de manera reiterada, ha fet demagogia. Si li sembla, yo le digo, porque es una caixa que yo no, una porta que yo no hagués obert mai amb usted, pero usted l'ha obert. Parlar, por ejemplo, de que els kebabs son el problema de Tarragona, eso es demagogia, por ejemplo, y usted ahora está gobernando la meva ciudad. Pero, le repeteixo, primer, consta aquí, organitzen y convoquen y surt l'Ajuntament de Tarragona. Y no es tan importante vostè como que yo faci esta moció ahora porque vostè está gobernando. De veritat li dic, yo m'aixeco pels matins y pienso en la meva filla y em vaig a dormir y pienso en otras cosas. De veritat, no estic enamorat de vostè. Potser li sap greu, pero no m'aixeco y llegito pensant en vostè. Llavors, aquesta moció, yo puc entendre que vostès ho consideren així, i ho respecto moltíssim. I a mi, quan se'm donen arguments en contra, basats en coses lògiques, jo les escolto i sempre els escolto. Crec que sempre ho he fet. No és intenció crear polèmica, ni molt menys, ni molt menys. Jo no estic tan versat, per exemple, com vostè, senyora Arga, vostè té contacte directe amb el món literari, la part del seu home, jo sé que vostè a part és filòloga, òbviament, però sí que és veritat que nosaltres entenem d'una manera, sense cap tipus de conflicte, que potser un premi literari de Tarragona amb una aportació econòmica important per part de l'Ajuntament i que consta fins i tot el seu díptic que organitza l'Ajuntament de Tarragona, no passa res, no passa res, si també consta el castellà, que és un idioma que es parla, és un idioma que també és nostre i que no genera cap conflicte. L'idioma no pot generar conflicte. Moltes gràcies. Passem a votació en primer lloc i després hi haurà les intervencions de grups per explicació de vot. Grup Municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. No. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. No. Grup Municipal de Convergència i Unió. No. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. No. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció. 4 vots a favor i 21 vots en contra. Grups que desitgen intervenir en l'explicació del vot, excepte la senyora Arga Santís, el senyor Martí. Ah, no? Explicació del vot, sí? El senyor Martí té la paraula. Mentre estàvem debatent això, ha passat per aquí al mig l'autor Passavento i just quan ha arribat aquí davant s'ha dissolt i ha desaparegut. Gràcies. Qui més desitja intervenir? El senyor Ricomà té la paraula. Bé, molt breu, perquè la veritat és que no pensava intervenir, perquè jo penso que vostès avui, i sense cap tipus de... diguem, de bona intenció, tal, he introduït un tema que no toca introduir. No, és un tema de respecte a les iniciatives de diferents entitats i és un tema de respecte a les llengües. I jo dic una cosa, i dic seriosament, des de la part nostra, de la part nostra, Esquerra Republicana, tinc tot el respecte per la llengua castellana com tot el resta de grups. Per tant, jo crec que no es posem cadascú a casa dels altres. Parlant ara vostè, m'ha vingut al cap, quan Sandro Virgili fa 13 anys que organitza un encontre d'escriptors en llengua castellana i ningú d'aquí mai se'n va malament, al contrari, em sembla perfecte que a Tarragona escriptors notables de llengua castellana es trobin i el reuneixin. Per tant, ha tingut abans una oportunitat, després de sentir el senyor Fernández, de sentir el senyor Assentís, amb arguments diferents,
d'entendre una mica de què va la cosa. I, per tant, no sé, jo penso que és un mal començament per part seva que m'agradaria que no fos massa reiterat. Gràcies. El senyor Alejandro Fernández? No? Doncs, mirin, els Premis Ciutat de Tarragona van començar quan jo era regidor de Cultura i tenia el cabell de color, per la nit a Altafulla fa uns quants anys, algunes dècades. El president de l'Òmnium era en Josep Lluís Carot Rovira i el president del Centre Cultural del Tarragonès, que és una entitat que ja no existeix, que tenia la seu a la Cooperativa Obrera, va ser un regidor de Convergència i Unió, Gasó, Antoni Gasó, em sembla que era, Gasó, amb dues S's, Gasó. Des d'aleshores, l'Òmnium és qui té la iniciativa d'aquests premis. És veritat que alguns han desaparegut, ara no recordo, Domènec Guansé, em sembla que va desaparèixer, que era el de Poesia Catalana, però se n'han incorporat d'altres. L'Ajuntament què fa? Coorganitza, recolza i és veritat que posa els diners. Òmnium no tindria els diners per dotar el Pini Soler com està dotat en aquest moment, que és un dels premis literaris amb millor dotació econòmica del país. És veritat que el de traducció és iniciativa nostra, és de l'àrea de lletres, que és justament on el català està pitjor, les traduccions del català a altres llengües i d'altres llengües al català. I vam veure que justament aquesta és la iniciativa que es podia portar des de l'àrea de lletres, des de l'aula de lletres i de l'escola de lletres de la ciutat de Tarragona. I ha funcionat molt bé i la relació és excel·lent i no hem tingut cap crítica de cap escriptor en llengua castellana i en cap altra llengua. Però insisteixo, és la paternitat, perquè no li podem dir d'altra manera, i la propietat és de l'Òmnium Cultural del Tarragonès. No l'Òmnium Cultural en general, l'Òmnium Cultural del Tarragonès. Insisteixo, quan hi havia el Pitu Rovira, ara que hi ha la Rosa Codines, quan hi havia el Josep Lluís Carot Rovira, la relació ha estat excel·lent. Ja dic, va començar a Altafulla, perquè tenia caràcter del Tarragonès, després ho vam incorporar a la ciutat de Tarragona a través de la Fundació d'Estudis Universitaris Ciutat de Tarragona a la dècada dels 90, 96, si no recordo malament. I els diré una altra cosa, el Premi Tinet de Narrativa va començar amb aquesta fundació, Tinet, la Fundació Tinet, ciutat de Tarragona, i després va ser de la Diputació, quan Tinet va ser, diguéssim, se la va quedar a la Diputació de Tarragona. I seguim col·laborant, i tant, i seguim col·laborant encantats de la vida, perquè a més, curiosament, és un dels premis que més participació té, segurament perquè és un relat curt, perquè és fàcil d'accedir-hi, i cada any els premiats són dels llocs més inversemblants, del País Valencià, de la Catalunya Nord, de la Franja, de Ses Illes, de Catalunya, evidentment, i això jo crec que és un patrimoni de tots, però especialment és notorietat per la ciutat de Tarragona, que és capaç d'organitzar uns premis com aquests.